A banda d'aquest bateig dels petits diables, les festes de Sant Sadurní de Montornès també han tingut foc, llum i pirotècnia. El Ball de Diables del poble s'ha encarregat de fer passar el fred dels veïns amb un correfoc que ha recorregut els carrers del centre. La tarda començava amb tots els membres de la colla de diables col·locant-se el mocador al cap. Els que no podien fer-ho rebien ajuda. Un cop tot està llest, la colla ha marxat de la plaça Pau Picasso cap a la plaça de la Font, l'indret on havia de començar aquest sant correfoc. El ceballot i la seva pirotècnia han marcat l'inici d'aquesta festa del foc, que ha cridat l'atenció de tot el poble amb la música i les explosions. A més, el temps ha acompanyat. Fa un dia esplèndid, no fa gaire fred, això vol dir que la gent sortirà al carrer, doncs estarà bé. És un correfoc molt, molt, molt curtet, no és gaire llarg, és la meitat de festa major, i anem a una altra plaça, no venim a aquesta. Venim a una plaça més petiteta, estarem més recollidets, tampoc hi ha tanta gent, per tant, ja està, és la festa. Una bona oportunitat per recuperar les millors sensacions amb la ciutadania després d'aquests anys de pandèmia. Després de 2 anys que portem de pandèmia, aquest any hem tornat una mica a la normalitat amb festa major, ara tornem a la normalitat amb Sant Sadurní, demà també fem el bateig dels nous que entren a la colla infantil, i hi ha ganes de tornar una mica a la normalitat, que la gent vegi que estem una mica tornant a la normalitat. No? En total s'han gastat 200 carretons de pólvora, la meitat que acostumen a cremar el correfoc de festa major.